és de tota la vida, tothom ha sigut al canó, la gent gran se'n recorda quan sortia al canó, que era important per ells, i el que intentem nosaltres ara és que els petits també s'enganxin una miqueta al canó. La gent es va queixar perquè feia molt de soroll i es va tancar a la parròquia, a l'església de Sant Miquel, i li va donar el rector. Nosaltres els nens, l'any següent, van anar fins a l'església demanant que sortís del canó i d'aquí llavors la cançó coneguda, no, de Senyor Rector, volem el canó.